Hola, soc la Meritxell Almirall, soc psicòloga, treballo a Vilanova i la Geltrú amb famílies, infants, adolescents i aquest darrer setembre del 2019, juntament amb la Susana Peix, vam elaborar un llibre publicat per Publicacions de l'Abadia de Montserrat que es titula Lectura i discapacitat, què, qui i com. Pretenem amb aquest llibre fer arribar recursos, recomanacions, maneres de treballar, una miqueta un ventall del que ens trobem en el mercat actualment al voltant de la lectura i de la discapacitat. És un Sant Jordi diferent, estem confinats, però m'han demanat que us traslladi un fragment d'aquest llibre a les vostres llars. Durant molts anys, la discapacitat ha eclipsat moltes de les capacitats i el potencial de les persones que la patien. Sovint tenim una tendència a fixar-nos més en el que no es pot fer i no tant en el que sí que es pot. Hem de treballar per potenciar l'autonomia plena de les persones amb discapacitat. El que succeeix és que diàriament es troben amb barreres i limitacions que dificulten i sovint impossibiliten totalment l'accés a serveis bàsics, a un entorn professional, laboral i un món d'oci. La inclusivitat persegueix l'autonomia plena de les persones amb discapacitat i perquè això succeeixi hem d'adaptar recursos arquitectònics, humans i funcionals. Si no treballem en aquesta línia, haurem de conformar-nos amb una dependència excessiva i constant i no oferirem la possibilitat que les persones amb diversitat funcional s'empoderin i descobreixin les seves fortaleses i capacitat d'autonomia. Un manual molt pràctic, molt directe, amb el que pretenem que persones sensibles amb la discapacitat, persones vinculades al món de la infància i de l'educació, tinguin un recurs molt útil per fer arribar la lectura a tots aquests nens i nenes, tinguin discapacitat o no. Bon Sant Jordi!